Ens tornem a retrobar després de la pausa per la publicitat. Ja saben que estem amb la Setmana de Sant Jordi. Bé, el magazín fa dies que estem a la Setmana de Sant Jordi i que presentem llibres de la comarca. Avui parlarem del primer llibre, de l'òpera prima d'un home que molts de vostès coneixeran, que vosaltres coneixem molt bé perquè havia estat en aquesta casa, que a més és cofundador de Seva Produccions i que ha desenvolupat i divulgat diferents projectes audiovisuals com Terra Lliure, Punt i Final, Xirinyacs de Conte Corrent, Manuel de Pedrolo, Trencant l'oblit i Brosa, la interrupció poètica. Avui volem parlar amb ell no de tot el seu món audiovisual, sinó que volem parlar d'ell, de la seva primera incursió en el món literari. Ens estem referint al senyor Sergi Guix i Plana. Sergi, bona nit i benvingut. Bona nit, Esther. Gràcies. Què tal? Com estem? Doncs bé, força bé. Bé, una mica nerviosos per veure què passarà aquesta propera setmana, amb el Sant Jordi i tot això. És la primera vegada que, com bé has dit, la meva òpera prima en el món de la literatura. I, bueno, sempre fa una mica de respecte, la veritat. Sergi, explica'm una mica, perquè jo deia que tu tens una gran carrera darrere del món audiovisual. Com salta el Sergi Guix del món audiovisual, que suposo que no l'hem deixat, que continuem treballant en Seva Produccions, la productora que vas crear, al món literari? Ara parlarem de l'obra, però com fas aquest salt? Doncs, a veure, sempre m'ha agradat escriure i jo sempre dic que una de les meves petites, potser, frustracions, que tampoc, perquè ho puc fer bastant sovint, és la d'escriure més, de fer més guions. A vegades pel tema feina acabes fent vídeos, diguem-ne, més enfocats a l'empresa, per dir-ho d'alguna manera, però sí que sempre m'ha agradat més aquesta part més creativa, fins i tot de ficció. Recordo que als inicis, no sé si ho recordareu, va haver-hi aquella pel·lícula que van fer d'aquí a Ripoll, que es deia SRI, que de fet era un guió de pel·lícula, i el món de l'escriptura creativa sempre havia estat present. Un dia, bé, vaig començar a fer cursos d'escriptura, també per intentar, no sé si dir de creure'm o no, però sí de, ostres, tornem a intentar escriure. Va haver una època que sí que escrivia, després ho vaig deixar una mica, i bé, una mica animat amb aquests cursos, doncs vaig tornar-m'hi a posar, ara ja fa ben bé uns 7-8 anys, i vaig tenir la gosadia d'atrevir-me amb una novel·la, que és una cosa que sí que havia escrit algun conte i això, però bueno, vaig tenir una idea i aquesta idea es va anar fent gran, es va anar fent gran, i al final va acabar convertint-se en plagi, que és el títol de la novel·la. Plagi el presentarem demà a la llibreria de la Lluerna de la cooperativa. Però què és plagi? Perquè d'on surt la idea del plagi? Perquè, clar, la paraula plagi està molt en el nostre món audiovisual, i al món de l'escriptura, també. Plagi neix, de fet, d'una notícia de Televisió de Catalunya, de Telenotícies, que un dia estava dinant, mirant la televisió, i vaig veure com feien una entrevista amb en Nicolau Pàmies, que és o era el doble de Neymar a Europa, del jugador de futbol. I ell explicava, en una petita entrevista que li feien amb aquesta notícia, que d'un dia per l'altre li va venir un company i li va dir: ostres, ets clavat a un jugador del Santos, em sembla que jugava el Neymar en aquella època. I al cap d'un temps en Neymar va fitxar pel Barcelona i ell es va vestir amb la samarreta de Brasil i se'n va anar a la presentació del Neymar al Camp Nou. I va ser una bogeria. Va ser... Bé, diguem-ne, després a posteriori vaig poder parlar amb ell, però la notícia explicava una mica el que passava amb aquest món dels dobles. Hi havia una productora audiovisual també que es dedicava a subministrar, o proporcionar, diguem-ho així, que subministrar, que sona una mica mercantilista, a proporcionar dobles per anuncis de, no sé, de marques esportives, aquests grans anuncis que veiem i tot això. I a partir d'aquí vaig pensar, dic, ostres, què passaria si un dia un nano de 20 i pocs anys, del no res, un dia hi ha una persona, en aquest cas una estrella de la música rock que irromp amb força el panorama musical, i que és exactament
una còpia o exactament clavat amb ell. Què faríem, no? Una mica és... La idea sorgeix d'aquí. Què passaria? Com utilitzaríem aquesta semblança? I a partir d'aquí va néixer una mica la novel·la. La novel·la plagi, que va de tot això que ens acabes d'explicar, però ens trobem amb un personatge que ell no sap que s'assembla, és així, Sergi, i com bon dia descobreix. I a partir d'allà se li complica una mica la vida? A partir d'allà se li complica una mica la vida. Ell viu en un poblet del Pirineu. És un poble fictici, Valldorca, no vaig pensar en cap poble en concret, però sí que segurament tots els pobles del Ripollès m'han ajudat una mica a crear aquesta ficció urbanística, diguem-ho així, aquesta realitat. I una mica ell una vegada descobreix que s'assembla amb aquest famós, amb Martin Moses, es diu així, ell decideix, per coses que passen a la novel·la, doncs acaba, diguem-ne, immers en una taranyina d'interessos on aquí s'hi barregen mànagers, s'hi barregen moltes coses que nosaltres desconeixem i que bé, i que acaben portant-lo, diguem-ne, a una mansió de Manchester i allà passen coses. I allà passen coses, perquè tampoc volem que facis l'espoiler de la novel·la, perquè es tracta de que ara que ve Sant Jordi, doncs que comprem també lectura quilòmetre zero i que apostem per nous escriptors. T'agrada que tinguin escriptor, Sergi? Mira, jo crec que hi ha una diferència entre ser escriptor i escriure un llibre. Jo ho he intentat fer, i crec, fermament, que és un llibre amb una bona qualitat. He intentat fer una novel·la que m'agradaria llegir a mi, això també ho vull deixar clar, però no em sento escriptor. Jo amb prou feines a vegades em toca fer de periodista i no he fet la carrera de periodisme, sinó que vaig fer comunicació audiovisual i a vegades ja dic que em recansa quan faig feines periodístiques que soc periodista, quan en realitat no ho soc realitzador. Llavors no m'hi sento còmode, però perquè no m'hi considero. Tant de bo que algun dia pogués escriure molts més i pogués dedicar-m'hi, però estic content amb la feina a Zeba i de moment no crec que vagi per aquí. Has gaudit moltíssim escrivint per això, creant aquesta taranyina d'interessos que ha portat Marc, que és el protagonista d'aquest poble imaginari que és Valldorca fins a Manchester. He gaudit molt, però he patit molt també, perquè quan la vaig escriure vaig tenir la sort, per temes laborals, havíem de gravar durant força temps a Canàries i per problemes que hi van haver amb el que estàvem gravant, al final vaig disposar de molt temps lliure. Llavors l'utilitzava per anar a una biblioteca de Gran Canària i, home, dit així, sona bastant bé, no? La veritat és que sí, La veritat és que sí. Dius, mira, doncs no hi havia pas lloc dolent, per anar. No. Escolta, la Lambert Mat està molt bé, però era el mes de febrer i jo crec que... I el clima, Estava molt bé, exacte. No, vaig treballar molt en aquest sentit i sí que la vaig gaudir moltíssim, però clar, l'esbós del que és plagi estava fet el 2017. Des de llavors l'he treballat, l'he reescrit. A vegades així en broma algun amic em diu ostres, és la primera novel·la. I dic, és la primera i la tercera i la quarta, perquè l'he reescrit tantes vegades. Al principi hi ha aquest punt una mica presumptuós, no? que tenim els creadors a vegades de dir, he escrit una novel·la. I realment després la llegeixes i dius, ostres, mare de Déu, què has escrit? I has de tornar a reescriure. I al final, és una mica el que et deia abans, jo crec que és un bon producte, que he patit molt, a vegades em passava setmanes per escriure, o sigui, t'estaves dies i dies buscant la paraula adequada, buscant el paràgraf, buscant la pàgina i al cap de 3 setmanes et carregaves la pàgina, o sigui... frustracions, però és guai, al final jo crec que és positiu el que em quedo de plagi. Què busca? Perquè, clar, el llibre del Sergi Guix, què busca?
que trobi el lector? Una estona agradable, un llibre per evadir-se dels problemes diaris, perquè les novel·les ens ajuden a això, també a construir una altra vida diàriament, cada vegada que llegim una novel·la. Mira, et diré una cosa que és una tonteria, i perdona que te la digui, una bajanada, però jo abans me'n recordo que quan era més jove deia a mi, jo veuré la fi del món assegut en un sofà de la plaça Sant Eudald i rient. I una mica, no és que pensi que s'acabarà el món, que a vegades també ho penso aviat, a veure en què ens trobem, no? Però sí que m'agrada parlar de temes complexos i de temes que no són per riure, però des d'una vessant molt irònica i molt sarcàstica. I per la meva manera de ser, crec que aquest llibre té bastant d'això. És a dir, hi ha molta mala llet i toca temes que malauradament ara estan bastant de moda, com és el tema de una mica la barreja de la intel·ligència artificial, el tema de la imatge, el tema de no sé si ho coneixes gaire, però els deepfakes, això que es comença a fer de canviar cares, tot això és una cosa que jo crec que serà terrible i serà... És que no m'ho vull imaginar el que pot passar, però sí que deixarem de confiar en les imatges i deixarem de confiar en moltes coses que fins ara tenim assumides com a segures. Jo sempre dic que me'n recordo que el primer dia de la carrera, any 99, setembre del 99, ha plogut, un professor ens va dir que la gent confiava massa en les fotografies i que hi havia fotografies que podien ser falses i que hi havia una cosa que es deia Photoshop i, hosti, jo crec, o sigui, evidentment, amb aquests 25 anys han passat moltes coses i la gent potser cada cop desconfia menys de les imatges, però és que les polèmiques d'avui en dia, encara que sí aquesta fotografia és falsa, és vertadera, tot això ens hi trobarem ara amb el món del vídeo. A mi em podran posar la cara amb alguna cosa espantosa i passaré a ser, o qui sigui, passarà a ser... passaran moltes coses complicades. Serà complicat, des que una fotografia feta per IA acaba guanyant un premi, Sergi? És allò de dir, com ens podem refiar que la intel·ligència artificial serà bona? Doncs suposo que el llibre també ens farà reconduir en allò de dir com ens podem refiar que aquesta cara i aquesta persona és la persona que estic veient. Correcte. Una mica va per aquí. Una mica va per aquí. Escolta'm, si mai s'acaba el món, sobarem a la plaça Sant Eudald. A la plaça Sant Eudald, amb un sofà. Amb un sofà, però porta el sofà tu, si un cas, Jo ja vinc de fer-te companyia. Sergi, que ha estat un plaer que ens atenguessis en el magazín, que demà, qui et vulgui acompanyar, a quina hora ha de vindre a la Lluerna? A les 7 de la tarda a la Lluerna hi haurà una mica la presentació i del llibre i bé, allà estarem. Espero, m'agradaria molt que poguéssiu venir i si no, doncs cap problema, ens trobem a les llibreries, allò que diuen. Gràcies, Sergi, per atendre'ns, amb molta sort, salut i a continuar treballant en tot aquest món audiovisual i segurament amb una segona obra perquè arribaran, estic convençuda. Gràcies per atendre'ns i enhorabona. Moltes gràcies, Esther. Sergi Guixa, la seva primera novel·la, la seva òpera prima, aquest plagi, de fet, al final, amb aquesta reflexió que ens feia en Sergi, com ens en podem fiar d'una imatge si aquesta imatge no pot ser real? D'aquests moments que estem parlant tant d'intel·ligència artificial, doncs sembla que el llibre d'en Sergi, que parla de plagi, que parla de persones que s'assemblen a, que són dobles de, doncs acaba sent un llibre d'actualitat, encara que faci alguns anys que l'ha començat a treballar, com és la vida. No se'l perdi la presentació demà a la Lluerna, aquí a la cooperativa, a les 7 de la tarda, demà dijous, i nosaltres que tornarem també demà per compartir moltes més històries de la comarca del Ripollès. Enhorabona de nou amb Sergi i tornem demà amb nous protagonistes. Gràcies. Adéu-siau.